Bona tarda. La Generalitat destinarà més de 13 milions d'euros per a la construcció de dos instituts a Terrassa. Són els tan reclamats per l'Ajuntament. Estem parlant de les Aimerigues i el de Can Roca, llargament reivindicats a la ciutat pel creixement immobiliari i demogràfic que s'ha produït precisament en els districtes 4 i 5. Tant Can Roca com les Aimerigues es troben actualment en emplaçaments provisionals. Ampliem detalls després del sumari. La xarxa Emprenedors Terrassa ha organitzat aquest divendres una reunió de treball a la Terrassa de la Bauman. La XED creix per impulsar nous projectes empresarials. La penya San Pedro s'ha imposat 1-2 en el partit d'anada a Premià i agafa avantatge a la promoció d'ascens. Claudio i Lolo posen els agarencs amb un peu a la primera catalana. Aquest dilluns s'ha presentat la cinquena anyada del vi Martialis al celler Can Morral del Molí. Com a novetat d'aquest any, ha sortit al mercat la primera anyada del Martialis vermell. Per fi es desencalla després de llargues reivindicacions i la Generalitat destinarà poc més de 13 milions d'euros per a la construcció de dos nous instituts a Terrassa. Estem parlant de les Aimerigues i també el de Can Roca. La Generalitat de Catalunya destinarà 13,1 milions d'euros per la construcció de dos instituts a Terrassa. Són el de les Aimerigues i el de Can Roca, llargament reivindicats a la ciutat pel creixement immobiliari i demogràfic que s'ha produït en aquestes dues zones. Aquesta és la quantitat que queda consignada als centres d'ensenyament terrassencs en l'acord de govern aprovat el passat 10 de març, que també concreta que se'n farà càrrec GISA, l'empresa pública d'infraestructures de la Generalitat. En concret, segons ha informat el Departament d'Ensenyament, 6,9 milions seran per l'Institut de Can Roca i 6,2 per les Aimerigues. El següent pas a fer per l'administració catalana serà l'adjudicació de la redacció del projecte i la posterior aprovació. Per tant, encara és incerta la data d'inici de les obres i, com a conseqüència, es desconeix la posada en marxa dels dos nous instituts. Tant Can Roca com les Aimerigues es troben actualment en emplaçaments provisionals. El primer, el Pla del Bonaire, està ubicat actualment en mòduls prefabricats. El segon, a la Maurina, a l'antiga escola Germans Amat. Doncs precisament en qüestions relacionades amb l'àmbit d'ensenyament, un total de 666 alumnes de Terrassa han començat avui les proves d'accés a la universitat, també conegudes com la selectivitat. Els exàmens s'allargaran durant 3 dies, és a dir, fins dijous. En total, a Catalunya són més de 32.000 estudiants els que estan convocats a aquestes proves. Canviant de tema, som neurones i creixem gràcies a les connexions. Aquesta frase resumeix la idea que dona forma a la XED, la xarxa d'emprenedors de Terrassa. Un grup de persones que des de fa poc més d'un any es troben en qualsevol fase de creació del seu projecte empresarial per ajudar-se davant les dificultats de posar-se en marxa. Divendres ho van fer a la Casa Bauman. Som neurones i creixem gràcies a les connexions. Aquesta frase resumeix la idea que dona forma a la xarxa Emprenedors Terrassa, un grup de persones que des de fa poc més d'un any es troben en qualsevol fase de creació del seu projecte empresarial per ajudar-se entre ells davant les dificultats de posar-se en marxa i millorar cada dia. Una d'aquestes reunions s'ha celebrat aquest divendres a la Terrassa de la Bauman. Una vintena d'emprenedors, majoritàriament emprenedores, han intercanviat idees, propostes i experiències. Impulsores de la xarxa d'emprenedoria expliquen les seves motivacions i inquietuds. La idea és compartir, cooperar, quan l'emprenedor se sent molt sol, no? Ajudar-lo, perquè moltes vegades estàs fent una feina i dius, ostres, i ara això com ho faria? Qui m'ajuda? No? I aquest qui m'ajuda és el que vam dir, pues, ostres, mira, si hi ha emprenedors que potser em poden ajudar amb les xarxes socials, que és el més innovadors, pues, per què no puc recórrer amb ells en vez d'anar amb un altre que no, que també està començant com jo. La veritat és que és una experiència personal molt enriquidora, perquè no deixes d'aprendre cada dia coses dels demés, no? Aprens doncs, a comunicar-te, a tenir que escriure una carta per adreçar-te a gent, vull dir, bueno, mica en mica doncs, és coneixement, no? Amb la intenció doncs, que en algun dia més endavant doncs, realment aconseguim fer una xarxa gran de contactes que ens serveixin entre nosaltres doncs, per la fi que volem, no? Que és doncs, bueno, de trobar contactes que ens donin feina tots plegats. Una de les bases d'aquesta xarxa és la formació.
Molts emprenedors troben aquí resposta a les seves necessitats. La XET organitza tallers i xerrades formatives, un bloc comú amb projectes d'emprenedors, jornades de treball en xarxa i trobades amb entitats, entre d'altres accions. L'objectiu és acompanyar l'autònom en la seva aventura empresarial i, a la vegada, que aquesta xarxa d'interconnexions els serveixin per guanyar formació i habilitats. Pàgina política. Terrassa en Comú vol consultar a la ciutadania el seu acord pel canvi amb Esquerra Republicana. Més de 150 persones han participat aquest dilluns al Centre Cívic President Macià en la primera assemblea oberta després de les eleccions municipals del 24 de maig i pensant sobretot en el pròxim dissabte, dia de la investidura del nou alcalde. Terrassa en Comú obrirà aquest divendres a la ciutat una consulta sobre el seu acord amb Esquerra Republicana que els ha de permetre presentar, en la Constitució del nou Ajuntament, un projecte alternatiu al Partit dels Socialistes. Després de la decisió del plenari de la coalició aquest dimarts, Terrassa en Comú porta a la pràctica una de les seves propostes, un canvi en la participació política a la ciutat. I aquí ens sembla molt interessant el format i la voluntat de consulta, que jo ho vam dir des del principi, perquè en definitiva aquí estem interpel·lant no és només, diguéssim, el que podríem considerar militància de Terrassa en Comú, com és la gent que forma el plenari, sinó que estem interpel·lant és a la ciutat. El que demanem és si la gent valida i entén que aquest acord conjunt entre Esquerra Republicana i Terrassa en Comú és un acord, diguéssim, sòlid, solvent, per ser alternativa a la proposta que porti a terme el Partit Socialista el dia 13. L'acord contempla tres prioritats: elaborar un pla d'emergència social, establir un nou desenvolupament basat en l'economia i l'ocupació i un nou model democràtic a l'Ajuntament. Terrassa en Comú espera aconseguir els tres suports de Convergència i Unió i el de la representant de la CUP per fer efectiu el relleu a l'alcaldia. Més de 150 persones han participat aquest dilluns al Centre Cívic President Macià en la primera assemblea oberta després de les eleccions. A la reunió s'ha exposat el projecte pel canvi i s'han sentit les primeres crítiques dirigides a la política informativa d'algunes formacions. En aquest sentit, Procés Constituent ha anunciat que abandona Terrassa en Comú després d'aconseguir el seu objectiu d'impulsar a les eleccions un grup de confluència de partits d'esquerres. D'altra banda, en l'assemblea hi ha participat la regidora Marta Muntanyola, que substitueix la número 5 de la llista, Rosa García, que abandona per motius laborals. La sala dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals del carrer del Teatre ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una xerrada relacionada amb els resultats de les eleccions municipals que es van celebrar el passat 24 de maig. La conferència ha portat com a títol Eleccions Municipals 2015, què ha passat i què pot passar. Ha anat a càrrec del professor de Política Catalana a la Universitat Autònoma de Barcelona, Oriol Bartomeus i Vallès. Juntament amb l'historiador i polític català Isidre Moles, Bartomeus ha publicat treballs sobre l'estructura de la competència política a Catalunya i Espanya. Col·labora amb l'Institut de Ciències Polítiques i Socials i amb la Fundació Rafael Campalans. També participa en diferents mitjans de comunicació. No ho sabem. És a dir, sabem coses que passaran. No sabem què passarà del tot. Però sí que hi ha alguns elements que cal tenir en compte amb aquestes eleccions. Aquestes eren eleccions municipals. Segona jornada solidària per recaptar fons per investigar la histiocitosis. Aquesta malaltia és un tipus de càncer poc freqüent que afecta majoritàriament nens. El Sagrat Cor ha tornat a ser l'escenari d'un bon grapat d'activitats. Els organitzadors creuen que no s'ha arribat als 16.000 euros de l'any passat. Venga, cariño, ¿eh? I us parlem ara del Banc de Sang. Angie Ballesteros ha estat la guanyadora del curs d'anglès de 100 hores que el Banc de Sang i Teixits de Terrassa ha sortejat entre els donants de les últimes 4 setmanes. L'objectiu d'aquesta darrera campanya ha estat potenciar i fomentar les donacions de sang. I és que en els primers dies del mes de maig, el Banc de Sang i Teixits va rebre de mitjana unes 20 donacions diàries.
força menys que la quarantena que es necessiten per tenir unes reserves suficients. El curs d'anglès és una aportació de l'Acadèmia Salt Idiomes. Aquesta és la tercera vegada que col·labora amb el Banc de Sang. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilos i gaudir de bona salut. Es pot donar fins a 3 vegades l'any, si és dona, i fins a 4 en el cas dels homes. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està ubicat als baixos de l'edifici de l'Hospital Mútua de Terrassa i està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Marxem ara fins a Sant Pere Nord per parlar d'en Massagran. La mascota de la biblioteca del districte 6è protagonitza la gimcana sobre personatges de còmic d'aquesta biblioteca. El proper divendres a les 6 de la tarda se celebrarà el sorteig del que sortiran els guanyadors dels 3 premis cedits per l'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord. En Massagran és el protagonista de la gimcana sobre personatges de còmic que per 7è any organitza la Biblioteca del Districte 6, amb la col·laboració de l'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord. Els infants poden viure aquesta aventura pels carrers del seu barri, Rambla de Francesc Macià i adjacents, fins dijous. Els intrèpids concursants han de resoldre les 30 preguntes del qüestionari que es reparteix per la B de 6 i jurar-lo degudament omplert abans de dijous a les 8 del vespre. La Cari Martín, bibliotecària infantil de la BD6, va explicar divendres la mecànica de la gimcana i acte seguit va començar el repartiment dels qüestionaris als infants, que han de tenir fins a 13 anys. I llavors a cada botiga hi ha una de les vinyetes a la vitrina, diguem, a l'aparador. Llavors els nanos han d'anar amb el qüestionari, han de mirar la pregunta, a la costat de la pregunta tenen l'adreça de la botiga on hi ha la resposta, diguem, mirant molt fàcil, molt fàcil. Llavors aniran a la botiga, miran la resposta, escriuran i han d'entrar dintre a que els hi posin el segell. El proper divendres a les 6 de la tarda se celebrarà el sorteig del que sortiran 3 guanyadors dels 3 premis cedits per l'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord. Els guanyadors hauran de ser presents a la BD6 per emportar-se els regals. En Massagran és un heroi desmanegat i voluntariós que soluciona tots els problemes de forma enginyosa, sense caure mai en el desànim davant les dificultats. L'any passat, el personatge central de la gimcana va ser Tintín i hi van participar prop de 60 infants. Doncs pensant en la temporada de bany, ja es poden comprar abonaments per la temporada d'estiu a les piscines municipals. A banda dels abonaments en el període d'obertura de les piscines, es podran comprar entrades d'un sol dia. Per formalitzar els abonaments, caldrà dirigir-se a cada piscina. Ja es poden comprar abonaments per la temporada d'estiu a les piscines municipals del Parc de Vallperdís, Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes. Per tota la temporada del 21 de juny al 30 d'agost, l'abonament costa 114 euros per als majors de 13 anys, 90 pels nens i nenes de 7 a 13 anys i 67 pels jubilats. Els menors de 7 anys tenen l'entrada gratuïta. Els abonaments de 15 dies costaran de 25 a 41 euros en funció de l'edat. També s'ofereixen abonaments per a les unitats familiars amb fills fins a 23 anys. Costen 144 euros i, si hi afegim els avis, 186. Per 15 dies l'abonament val 53 euros. A banda dels abonaments d'ús il·limitat, es poden comprar targetes multipersonals de 5 o 10 entrades a fer servir durant tota la temporada de bany. Més enllà dels abonaments, en el període d'obertura de les piscines, es podran comprar entrades d'un sol dia, que costaran entre 2,85 € i 6,70 € en funció de l'edat. Per formalitzar els abonaments, caldrà dirigir-se a cada piscina. En el cas de Vallparadís, es podrà fer de dilluns a divendres de 10 a 1 i de 3 a 7. S'haurà de presentar una sol·licitud, el DNI, el llibre de família en el cas d'abonaments familiars, dues fotografies de cada membre de l'abonament i la documentació per acreditar qualsevol bonificació. La penya Sant Pedro agafa avantatge a la promoció d'ascens a la primera catalana de futbol. El conjunt agarenc s'imposava en el partit d'anada a Premià. Dissabte vinent, a les 7 de la tarda, es juga el desenllaç a Bonaire. La penya Sant Pedro té més a prop l'ascens a la primera catalana. Aquest diumenge, el conjunt de José Luis Duque ha derrotat a domicili el Premià per 1-2 en el partit d'anada de la promoció.
Un resultat excel·lent de cara a afrontar la tornada, dissabte a les 7 de la tarda. L'equip agarenc s'enfrontava a un club històric i immers en el festeig del seu centenari, però en cap moment ha donat sensacions d'inferioritat. Carlos Esteban, recuperat ja de la lesió, ha estat el primer en avisar. El seu xut l'ha refusat el porter Vila i Joni no l'ha pogut aprofitar. Els del Maresme han respost amb un cop de cap de Fede que ha sortit fora per poc i un xut d'Àngel que ha aturat bé Carlos Morales. Joni ha tingut a les seves botes una immillorable ocasió d'avançar la penya en un mal refús de la defensa local, però la pilota ha sortit molt a prop del pal. Quan semblava que s'arribaria al descans amb l'empat a zero, ha arribat el gol visitant. Un ràpid contraatac de Claudio ha acabat amb un llançament de Joni que ha aturat en primera instància Vila, però Claudio des del terra ha empès la pilota al fons de la porteria. El segon temps ha començat amb dues ocasions, una per cada equip, però a la segona oportunitat la penya no ha perdonat. En una falta llançada magistralment per Corbi en el minut 63, Lolo ha rematat de forma impecable a la xarxa. L'eliminatòria es posava de cara per als de Duque, però cinc minuts més tard el Premià hi entrava de nou amb l'1-2. Eric sorprèn el porter agarenc amb un xut llunyà. Carlos Morales, però, s'acabaria convertint en l'heroi del partit amb aturades de gran mèrit com en una falta de Borja. Aquí la única cosa positiva que nos hemos llevado ahora mismo es el resultado. Pero el partido de vuelta son 90 minutos, el Premià tiene equipo suficiente como para poder darnos la vuelta a eso, entonces tenemos que afrontar el partido como lo hemos hecho, intentar ganarlo, ¿vale? Y a partir de ahí pues veremos a ver qué es lo que pasa. La segona part sí que com a entrenador doncs estic bastant descontent que ens fiquin un gol a pilota aturada perquè entenc que és una falta de concentració, però també sabíem que és un molt bon equip, tenen gent que tira molt bé i bon joc aeri. Bé, és un equip que ens agrada, sabem que és una mica un equip que per la manera de jugar ens costa més, però penso que la eliminatòria està molt igualada, que el més just hauria sigut un empat i que encara podem fer mal allà. El camp de Bonaire decidirà qui puja a primera. Si fos la penya, seria el seu segon ascens consecutiu. I ara hoquei sobre patins. L'Esfèric s'acomiada de la present temporada de l'Hockey Lliga amb derrota contra un Voltregà que no repeteix títol. Les agarenques han perdut 1-4 amb les d'Osona, que no han pogut revalidar la Lliga. El campionat ha estat per al Palau de Plegamans. El conjunt agarenc de l'Esfèric acaba la competició en una més que meritòria setena plaça. L'Esfèric tanca una nova temporada a l'Hockey Lliga Femenina amb una derrota per 1-4 contra el vigent campió, el Voltregà. La jornada de dissabte era intranscendent per a les agarenques, però no per al conjunt osonenc, que s'hi jugava la Lliga Terrassa. Havia de guanyar i esperar que el Palau de Plegamans no ho fes a casa contra l'Alcorcón, una carambola que finalment no s'ha produït. Anna Romero, als 6 minuts, ha posat per davant les visitants i de nou la mateixa jugadora repetiria abans el descans en una primera meitat en què l'Esfèric ha sortit poc tensionat a la pista. Als 2 minuts de la represa, Natasha Lee, de penal, ha acabat encarrilant la victòria per al Voltregà. Panxa Puertas, en una bona jugada trenada al contraatac, ha retallat distàncies per al conjunt agarenc, però Natasha Lee no donava opció a la remuntada amb l'1-4 definitiu. Hem vingut a intentar lluitar per la Lliga perquè avui encara els hi quedava alguna opció i nosaltres no ens jugàvem res, no hem tingut l'atenció suficient per un partit tan important com aquest i bueno, ens falten algunes coses que, bueno, si seguim aquí l'any que ve, que mirarem de corregir i si no, pues que les corregeixi un altre, però és important que per lluitar pel títol s'han de corregir algunes coses que són necessàries per competir amb equips com aquest. L'Esfèric acaba la temporada en setena posició. Sergio Escariolo feia una lliçó magistral sobre la defensa en el bàsquet. Ha estat en el primer clínic del Club Bàsquet Viladecavalls. El seleccionador espanyol ha encapçalat un cartell de luxe on també hi eren Sílvia Font, Alfred Julve i Toni Caparrós. Al clínic han assistit jugadors i una nodrida representació d'entrenadors de la comarca. Sergio Escariolo ha estat l'estrella convidada en el primer clínic del Club Bàsquet Viladecavalls celebrat dissabte. El seleccionador espanyol s'ha encarregat de donar una classe magistral sobre la transició defensiva, davant l'atenta mirada dels jugadors del primer equip i del sub-25 del Club Vallèsà i també d'una nodrida representació d'entrenadors de la comarca. Durant més d'una hora, el tècnic italià ha assenyalat els aspectes més importants a tenir en compte a l'hora d'exercir una bona defensa davant del rival. De fet, aquest ha estat sempre un dels senyals d'identitat de la selecció espanyola, a qui vol tornar a portar el més amunt possible en l'europeu d'aquest estiu. El clínic ha comptat amb un cartell de luxe, ja que Escariolo ha participat en aquesta jornada amb d'altres tècnics de prestigi com Toni Caparrós, Sílvia Font, entrenadora del segle XXI, i Alfred Julve, des de fa uns mesos responsable de tècnica individual del planter del bàsquet Manresa. Si em dius a un club més petit com li pot
evitar, doncs, bàsicament, és que les persones que vinguin a veure això, a motivar-se a estudiar el joc amb això, doncs, bé, prenguin notes i els hi serveixi, doncs, per créixer com a entrenadors, perquè el bàsquet és totalment extrapolable, el que val, perquè un noi de 19 anys a lo millor tregui el cap a la CB l'any que ve a Manresa, també val perquè un noi de 15 doncs, millori el seu talent. L'objectiu del Club Bàsquet Viladecavalls i de l'Associació Catalana d'Entrenadors de Bàsquet, organitzadors d'aquest clínic, és que aquest tingui continuïtat per mantenir així la tasca formativa del Club Vallèsà. Com saber quines disciplines esportives es poden practicar a Terrassa i a on? En pocs dies surt la nova guia de l'esport, que renova la publicació que va sortir el 2003. El patrocini de Decathlon ha permès finançar al 100% l'edició d'aquesta nova guia. Els terrassencs podran consultar d'aquí a pocs dies una nova guia de l'esport, de manera que es renova l'última edició, que data ja del 2003. En aquesta guia s'hi podran trobar totes les possibilitats de pràctica esportiva que hi ha a la ciutat: instal·lacions, entitats, clubs, cites esportives i modalitats. No es publicava des de fa 12 anys una guia esportiva de Terrassa en paper perquè darrerament aquesta informació s'ha pogut consultar per internet i perquè no hi havia diners per editar una publicació de 10.000 exemplars. El patrocini de Decathlon ha permès finançar el 100% l'edició de la nova guia de l'esport. Es podrà aconseguir els equipaments cívics, dependències i serveis municipals, equipaments esportius i a la botiga de Decathlon a Terrassa. Perquè tothom tingui accés, pugui tenir una guia i pugui, com deia molt bé el Rubén, conèixer quina és l'agenda, quina és l'activitat, on pot veure activitat esportiva, on pot practicar també activitat esportiva, i jo crec que és un missatge important també, un missatge per la salut. La col·laboració de l'Ajuntament amb Decathlon també s'estén a la propera pedalada popular de Festa Major, amb l'objectiu de fer un salt qualitatiu i quantitatiu de la prova. Queremos seguir avanzando sobre muchas cosas y una de ellas es la pedalada de la Festa Major, nuestro Decabike, que es una pedalada que nos va a unir algo más tradicional que el Ayuntamiento está trabajando durante años con algo que trabajamos también en Decathlon, que es una, no es cursa, es una pedalada popular donde queremos acercar el deporte y acercar el deporte de ciclismo. Des de dilluns que ve i fins al 3 de juliol es podran fer les inscripcions per la pedalada popular a la Casa Solí Palet, al Decathlon i a Cicles Morenito. Us parlem ara de vi. S'ha presentat la cinquena anyada del vi Martiales. El vi Martiales és un vi blanc procedent del raïm de la varietat Macabeu de la vinya d'en Xesc del celler de Can Morral. La collita d'enguany, però, no ha estat profitosa per culpa de la meteorologia. La cinquena anyada del vi Martiales ja és una realitat. Aquest dilluns s'ha presentat al celler Can Morral. Es tracta d'un vi blanc procedent del raïm de la varietat Macabeu, de ceps de 60 anys de la vinya d'en Xesc del celler de Can Morral. Com a novetat d'aquest any també s'ha presentat la primera anyada del Martiales vermell, un vi provinent d'una vinya de ceps de 80 anys, de les varietats Somoll i Xarelo. El projecte es va iniciar al celler juntament amb Artur Martínez i Rafa Blanco, amb l'objectiu de recuperar el vi al Vallès, que era pràcticament inexistent. I hem anat aprenent, perquè, a veure, de vins n'hem fet tota la vida, però de vins d'excel·lència, com estem fent ara, doncs n'hem après, per què? Perquè hem adaptat noves tècniques, on l'enòleg també ens ha ajudat molt, i com dic sempre, amb la nova tecnologia, el tema del raïm i el vi, i hem sortit guanyant. Doncs amb les noves tècniques hem sortit guanyant en quant a qualitat. I tot plegat dins d'un any molt complicat meteorològicament parlant. El temps no ha acompanyat i, com a conseqüència, s'ha hagut de llançar pràcticament la meitat de la collita. Quan perds quilos, significa alguna cosa. Ningú vol perdre quilos. El meu pare, quan veu perdre quilos, veu dòlars o veu euros que cauen. Això és evident, que dignifiques l'excel·lència del treball i la qualitat. Però també perquè estem dins el món ecològic. Quan estàs treballant en ecològic i en biodinàmic, ja has de digerir també tu, com a pagès, que hi haurà pèrdues. Per què? Perquè és impossible portar ecològica i biodinàmicament una vinya 100% en salut. Sempre hi ha una afectació al fong, perquè el fong no el pots matar. Sempre hi ha una afectació d'un àcar, d'un insecte. Sempre hi ha afectacions i tu les has de gestionar. Aquest dilluns també s'han presentat dues propostes més, les dels vins joves del celler de Can Morral del Molí, el Quico i la Quica, i la nova imatge dels clàssics Penedès Morral. La sala d'exposicions de la Casa Soler i Palet del carrer de la Font Vella acull fins al 29 de juny
una exposició de fotografia i vídeo de Manuel Ologoray Fernández. La mostra porta com a títol Per fer i està centrada en els processos actuals de creació i divulgació de l'obra del dissenyador gràfic i fotògraf Manel Ologoray a través d'un diari de fotografia quotidiana. Per fer és un timeline visual en construcció constant. Construeix un recorregut inacabat a través d'obres íntimes i aparentment banals o inconexes, convertint la mateixa mostra en un procés viu. L'exposició d'Ologoray està marcada en el cicle Art Terrassa 2015. Aquest passat diumenge es va estrenar al Teatre Principal el musical L'Illa del Tresor, basada en la novel·la d'aventures escrita per Robert Louis Stevenson, adaptada al català per Teresa Marçal. Narra les aventures de Jim en la seva expedició per a la recerca d'un tresor en un vaixell governat per pirates, entre els quals destaca John Silver. La producció del musical L'Illa del Tresor ha estat promoguda per l'Associació Amics de la Música de Terrassa amb la direcció musical de Teresa Marçal. Ha comptat amb la participació dels alumnes del SEM Conservatori Professional, el Tub d'Assaig i la direcció artística de la terrassenca Sílvia Bartés. L'estrena s'ha dut a terme dins del concert que han organitzat el SEM Escola de Música Conservatori i l'Associació de Música de Terrassa, on s'ha pogut gaudir d'altres actuacions d'alumnes del SEM, incloent grups de pàrvuls, els podem veure, iniciacions, orquestres i cors joves, entre d'altres. Doncs bé, amb el musical de L'Illa del Tresor arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona. Poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda d'avui.